Les infermeres de Barcelona estem obligades a estar col·legiades per poder exercir la professió. El màxim òrgan de representació del COIP és l'Assemblea General, que la conformem les infermeres col·legiades i que escollim cada 4 anys de manera democràtica una junta de govern amb unes eleccions. L'Assemblea General es reuneix de manera ordinària al començament de cada any per aprovar les activitats realitzades, el tancament pressupostari de l'any anterior i el pressupost de l'any en curs. Les funcions del COIP són representar les infermeres de Barcelona, ordenar l'exercici professional, per exemple, l'autoregulació de les competències pròpies, la protecció durant l'exercici professional mitjançant l'assegurança de responsabilitat civil i els serveis jurídics, i la defensa de l'ètica professional, que és responsabilitat de la Comissió Deontològica, que també és l'òrgan assessor de la Junta de Govern en matèria d'ètica i deontologia professional. Des de l'atenció col·legial resolem els dubtes que pugueu tenir les infermeres duent a terme tràmits i acostem els serveis i els programes que du a terme el col·legi. Una de les actuacions destacades del COIP és assessorar les infermeres de Barcelona sobre aspectes relacionats amb la professió i amb el seu exercici. Així, la corporació té diferents assessories sobre la cobertura i utilització de l'assegurança de responsabilitat civil, sobre aspectes relacionats amb la competència professional, sobre temes fiscals, sobre temes laborals, un altre que dona assessorament a les infermeres que volen marxar a treballar o a estudiar a l'estranger i de cooperació, entre d'altres moltes. A més, el COIP disposa d'una borsa de treball amb ofertes de diversos àmbits d'exercici. El col·legi també té serveis que s'orienten a vetllar per la salut de les infermeres, com el programa Ajuda, que acompanya en situacions de violència masclista, el programa Retorn per abordar problemes de salut mental o addiccions i la Comissió d'Assessorament per a la Prevenció de Riscos i Infeccions, que dona suport i acompanyament a les infermeres portadores de virus i amb infermeres amb Covid persistent. A més, el COIP disposa d'un programa d'envelliment actiu, adreçat a infermeres que han acabat la seva vida professional i que organitza activitats lúdiques i de desenvolupament personal. El COIP també té una àmplia oferta formativa i d'aprenentatge que permet a les infermeres de Barcelona desenvolupar-se professionalment. També dona impuls a la recerca infermera, mitjançant ajudes i assessorament a la investigació, i conserva i difon el coneixement infermer a través del servei de biblioteca i documentació infermera. A més, des de les vocalies, les comissions i els grups de treball, les infermeres poden treballar per les especialitats i els diversos àmbits de l'exercici professional, duent a terme iniciatives que contribueixen al desenvolupament de les infermeres que hi exerceixen la seva visibilitat pública. D'altra banda, el col·legi vetlla pels interessos i la imatge pública de les infermeres i posa en valor la professió entre la ciutadania. En aquest sentit, exercim la nostra influència als mitjans de comunicació i entre les institucions públiques. A través del projecte del Banc d'Imatges Infermeres, posem a disposició de la societat una col·lecció de fotografies que reflecteixen la feina real de les infermeres, mostrant el seu rol autònom com a professionals clau del sistema de salut. Des del COIP també impulsem l'educació per la salut, que és una de les activitats essencials de la professió, a través de la infermera virtual. Es tracta d'un projecte de referència del nostre col·legi, que incorpora consells de salut elaborats per infermeres i s'orienta cap a la promoció i la prevenció en la salut dels ciutadans. A més, recentment, el COIP ha posat en marxa un projecte molt ambiciós, anomenat Preservem la Memòria, que, mitjançant la recollida de testimonis orals d'infermeres jubilades i de donacions de documents i objectes històrics, vol conservar la memòria de la nostra professió. Us donem la benvinguda a casa vostra, al Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona.